El diumenge, 18 de desembre, TV3 celebrarà la seva marató. En aquest any, en aquesta ocasió, és la 31a edició i està dedicada a les malalties cardiovasculars. És la principal causa de mort als països desenvolupats i un dels problemes actuals de salut pública més rellevants. Segons dades de l'Organització Mundial de la Salut, va causar prop de 18 milions de morts l'any 2019, que representen un 32% del total de defuncions mundials. Aquestes xifres de mortalitat se sumen també al seu caràcter crònic, fet que impacta molt directament amb la qualitat de vida dels pacients. Aquí a Premià de Dalt tenim una entitat que molts mesos abans, temps abans de que se celebri la marató, molt abans del desembre, ja està treballant per coordinar activitats, accions de les diferents associacions i entitats del municipi que hi participen per tal de que col·laborin amb la marató. Es tracta ni més ni menys que de Premià de Dalt Solidari i el seu màxim representant és el Manel Avellana, que avui ens acompanya. Manel, molt benvingut, molt bon dia. Bon dia a tothom. Preparat ja per aquest cap de setmana, que serà el plat fort, però en parlarem també. Però abans, expliquem una mica això que jo ara deia. Com treballeu des de Premià de Dalt Solidari? Simplement, abans el que fem és posar-nos en contacte amb la majoria d'associacions culturals, col·legis, clubs esportius, etc., comerços, etc., perquè crear aquesta necessitat de voler col·laborar, donar aquesta sensació de que tots som un i aleshores d'aquesta forma recaptar i fer que cada una d'aquestes associacions faci algun tipus d'acte social i a la vegada de recapte per recaptar diners per la marató de TV3. Per tant, bàsicament, la vostra tasca seria això, una mica, esperonar una mica, doncs això, no? Exacte, ni més ni menys. L'any passat teníem la gran sort de tindre amb nosaltres en Carles Ramon, que ja sabeu qui era, a més el coneixia tot el poble, que es dedicava justament a fer una d'aquestes coses que són tan difícils, que era anar a tocar porta a porta per tots els comerços d'aquí del poble i aconseguir donacions des dels 10 euros fins als 50 euros. No? Però bé, a la seva falta hem suplert amb les ganes de voler-ho fer i aquí estem. I aquest és un dels primers anys que fem coincidir o hem fet coincidir la marató de TV3 aquí a Premià de Dalt amb la Fira de Nadal. Això serà aquest proper cap de setmana, que serà el gruix de les activitats, tot i que, com tu bé deies, com dèiem ara fa uns moments, doncs ja fa dies, ja fa mesos, que les entitats ja han preparat moltes coses i no cal que facin el cap de setmana de la marató, sinó que poden fer... Recordem una mica, perquè són moltes les entitats que us donen suport i que col·laboren amb la marató. Sí. En realitat, mira, d'entrada us diré que tots els col·legis participen. El Santana, el Maria Manent, el Betlem també, com a cosa també participativa, amb els seus dos apartats de criatures petitones de parvulari i de l'altre col·legi. En fi, pràcticament els col·legis tots. Després tenim diverses associacions, com és el Casal, Sant Jaume, la Carnestoltes amb el Pessebre Vivent, en fi, la parròquia també participa, etc. Els clubs esportius que també participen, el futbol, el BTT, el bàsquet del pavelló, el gimnàs del pavelló, que també fa la seva ballaruca, diguem-ne, el dia 18, fa un flash mob molt adient, amb molta gent ballant sobre de la tarima. En fi, ens comporta molta feina, però fa amb molta alegria. L'Associació d'Artistes també participa, que per cert, l'Associació d'Artistes i Premià de Dalt Solidari a la Fira de Nadal tindrà una carpa on hi vendrem samarretes, quadres i fotografia. O sigui que tot aquell que estigui interessat en tindre un quadre de qualsevol artista d'aquí del poble o una fotografia dels fotògrafs que també participen en moltes altres coses, doncs ja ho saben, que apareixin per aquí per la plaça de la fàbrica i ens comprin alguna cosa.
Això és aquest mateix cap de setmana, que jo deia abans que era el gruix de les activitats. Vosaltres, doncs això, des de l'Associació d'Artistes amb Premià del Solidari, doncs vendreu quadres, vendreu fotografies, la tradicional samarreta, Manel, que això ja fa molts anys. Clar. Bueno, la samarreta, aviam, tinguem en compte que des de que vàrem començar amb el tema Premià del Solidari, a esperonar tota la gent, t'estic parlant ben bé de 10-11 anys. O sigui, ja han fet 10 o 11 samarretes de cada any amb diversos colors i aquest any ha sigut poder la més espectacular de totes, amb els seus grans colorins, el que és la banda frontal. Bé, és una samarreta que ja la veureu, val la pena comprar-la i a més és que és una samarreta superbarata, més barata que les del Barça. A més, nosaltres col·laborem, em penso que són 10 euros, col·laborem amb la Marató, donant 10 euros i Premià del Solidari ens regala la samarreta, és així? La samarreta, ni més ni menys. No és allò de dir compro la samarreta, no. Tu a mi em dones 10 euros i jo, per la teva generositat, et regalo una samarreta. Doncs ens veurem a la fira, Manel, i com veurem la tasca que feu, que de fet, ja dic, no només és la que feu el dia de la fira, sinó que la feu durant molt de temps, però aquí es veurà doncs, presencialment, es visibilitzarà. Exacte. De debò, us esperem. I si no, fins i tot per saludar-nos, que ja és important, i perquè veieu la feina que fem i on estem i les pancartes que tenim posades, perquè tornant a parlar d'altres promocions, s'han pogut col·locar arreu del municipi o del poble un fotimer de pancartes esperonant a la gent pel tema de la marató. Una d'elles que diu participa amb 1 euro. Només volem que participeu amb 1 euro. El dia 18 passarem la guardiola perquè qui sigui posi 1 euro. Per una bona causa, està clar que sí. Molt bé, Manel Avellana, Premià del Solidari, gràcies per estar amb nosaltres, per acompanyar-nos i, evidentment, doncs, al cap de setmana estarem aquí a la fira i ens veiem per celebrar ja una mica el tema del Nadal i, sobretot, aquest Nadal de la vessant solidària. Gràcies, Manel. A vosaltres.